Després de tenir les dades que ens ha passat Creu Roja a l'hospital i la policia municipal, han estat unes festes molt tranquil·les, en el que les dades de l'assistència de Creu Roja han baixat encara més respecte als últims anys i les dades d'urgències es mantenen respecte a l'any passat, però no hi ha hagut cap assistència significativa de les que per sort no haguem de lamentar. I el tema també de l'alcohol, que és un tema que nosaltres anem incidint i intentem que sigui una cosa cívica, realment no hi ha incidències que ens facin pensar que les coses hagin augmentat, tant al contrari, sinó que han disminuït. És a dir, nosaltres hem intentat durant 3 anys de fer educació sobre el tema de l'alcohol i el tema de les festes. Per tant, jo penso que l'educació que estem fent té resultats. També és cert que deu haver vingut menys gent, però això, per exemple, el dissabte no passava, el divendres sí, que ens van dir que l'afluència de gent era menor que els altres anys, però el diumenge i el dilluns han estat igual, tot i la pluja. Que el nivell global d'urgències, no de les festes, sinó d'aquests dies de festa, també ha pujat el nivell global d'assistències que no tenen relació amb les festes. Ferides per anar mal calçat, alguna hemorràgia, alguna luxació, esguins, però són poc significatius. Com els etílics, no hem atès cap com etílic, ens diuen la Creu Roja. Sí que hi ha etílics en majors i en menors, però són de poca importància. Però els que més és aquests, I les assistències significatives sempre és que solen ser les mateixes, però són mínimes. N'hi ha 5 de la Turinada, 6 del Correbou. Del parc d'atraccions aquest any, per exemple, ha augmentat. Deuen ser petites ferides o caigudes, però no hi ha res significatiu. Però els resums de tots els ens és que no han estat unes festes que ens hagin fet patir, no hi ha hagut cap assistència de gravetat, ni per una part ni per l'altra. Hi ha hagut petites baralles, així en global, però que tampoc no ha transcendit més la cosa, i alguna agressió, de les orins, i sobretot això de marcar, nosaltres ens marquen els horaris i fa que la gent vagi tancant a l'hora i tot això, però és una cosa en global. Però bàsicament la policia i els desprefectes de la ciutat, que tenen set mínims, un retrovisor un dia en un carrer, un tros d'arbre, però han set coses no significatives. Nosaltres, prèvia a festes, fem una reunió amb tots els cossos de seguretat, entre ells l'Hospital i la Creu Roja, i aquest també va sortir específicament de cara a l'any vinent. Per tant, nosaltres el que hem de fer és preveure aquesta distància i equipar el centre de la ciutat si cal. Si la Creu Roja ens diu, escolta, ens cal més gent al centre o ens cal que hi hagi una ambulància específica perquè pugui arribar a l'hospital, hem de determinar quin és aquest engranatge i fer-ho. Però això ho tenim en compte, evidentment.